Bon partit de l'Esfèric davant les Rozas, tot i que no va anar acompanyat d'un gran resultat. Nova derrota, la vuitena consecutiva del conjunt de Joan Soler, que va perdre per 1-2 en un partit on com a mínim va mereixer puntuar. Ni les baixes ni el fet de rebre un dels equips capdavanters de l'hoquei Lliga Femenina van afectar un Esfèric ben posicionat a la pista i que va millorar molt les seves prestacions en defensa. La primera meitat es va caracteritzar per les poques aproximacions de perill a una i altra porteria. Maria Igualada va disposar de la millor ocasió garenca, mentre que Noelia de la Penya va intervenir encertadament davant les accions més clares de les madrilenyes. Amb el 0-0 es va arribar al descans. El segon temps va començar amb l'acció del primer gol de les Rozas. Vanessa Darivo treu ràpidament una falta i combina amb Júlia Galeassi per superar de la Penya. La resposta de l'Esfèric va arribar en dues accions d'Erika Girardello, però sense la recompensa del gol. La jugadora italiana, però, sorprendria amb un fort xut des de la seva pròpia pista per aconseguir l'empat amb 8 minuts encara per disputar. La victòria visitant, però, arribaria en una falta directa molt protestada per la banqueta local i que va servir a Darivo per batre de nou de la Penya. Aida Anton, a 46 segons pel final, va poder salvar un punt per l'Esfèric, però no va estar encertada en l'acció de falta directa. L'empat és or per nosaltres. Hem fet un extraordinari partit, sobretot a la segona part. No han sabut treballar elles el que elles fan i ho hem anul·lat completament. Però bueno, després algunes decisions arbitrals jo crec que ens han perjudicat. Venim d'on venim, estant com estem, amb dos baixes molt importants, com la Ioli o la Pio, que tenen dos dits trencant, haver vingut avui la Laura d'una sub-16, doncs, bueno, amb la portera suplent amb febre, doncs, més malament les coses ja no ens poden anar. L'Esfèric continua últim, sense sumar cap punt encara. Dissabte, nova oportunitat a casa per acabar amb aquesta malestrugança davant el Girona.